passa, Camp Nowers? Benvinguts un altre dia al canal. El resum d'avui és molt emocionant perquè per fi hem pogut tornar a entrar a tribuna, hem vist com han començat a col·locar la part per poder accedir, d'acord? Sense baixar per les escales. També estan formigonant parts ja de la primera anella VIP, parts interiors noves. La veritat és que val molt i molt la pena. Hem pogut també caminar per la part de travessera de les Corts, ja ho veureu després de passar pel balcó. Hem pogut veure de prop com estan col·locant tota la ferralla, aquell trosset, aquell petit tros que queda per la part de travessera de les Corts i moltes cosites més. La part de tribuna, la veritat és que està avançant una barbaritat. Ja hem vist com han començat a fer els sostres dels diamants d'accés. Calleu-vos-hi perquè, com totes les setmanes, la veritat és que seguir setmana rere setmana, veus més canvis, hi ha, més cosetes que valen la pena, que es poden apreciar més les diferències i el vídeo d'avui us encantarà. Des del balcó també és molt xulo, vaig gravar ahir divendres, d'acord, que estava pràcticament acabant de ploure i teniu vídeos molt xulos. Moltes gràcies, com sempre, doneu-li like, compartiu el contingut i comencem des del balcó i comencem a gaudir de les obres. Vinga, som-hi! I aquí estem, Camp Nowers, un dia més des del balcó. Anem a veure les novetats. Quina setmana de pluja hem tingut. Mireu com està el cel encara. Ara justament s'ha fet un forat i està sortint el sol. Per això anem a fer avui el vídeo des del balcó, en divendres, i demà ja baixarem demà pel matí a veure des de més a prop totes les cosetes, totes les sorpreses que ens depara. Comencem repassant avui per la zona del pàrquing. Hòsties, tu, quin zoom! Ara. Comencem repassant per la zona del pàrquing, després pujarem cap a la part de l'estructura, però primer volia passar per aquí, per aquesta cantonadeta, al cantó de travessera de les Corts, que està portant molta i molta feina. Veiem com estan descarregant més ferralla. I és que ja pràcticament la tenen tota drenada. No descartaria perquè per temes de fustes i d'altres elements encara no està tot ben col·locat, falten molts panells encofrat per col·locar correctament i encara, queda feina per fer, però si no diria que demà mateix ja li endollen la manguera i au, a formigonar. Doncs mireu realment també com, per exemple, aquestes cantonades sí que ja estan preparades per formigonar, però encara queda bastanta feina per fer en alguns punts. Sí, és veritat que tenim moltes ganes de veure aquest punt ja enllestit. És, com dèiem, l'últim tros que queda, l'últim tros que estaven encaixant abans d'acabar tota la part de l'estructura del pàrquing corresponent aquí a l'accés, venint des del carrer de Maternitat amb travessera de les Corts. I, aquí encara quedarà per fer estructura, veiem aquests ferros sortint, que encara quedarà per fer alguna portalada gran, ja que, tenim aquests pilars i aquesta entrada, que justament per aquí, si us recordeu, l'interior és on tenim la cantonada del córner, que serà abatible, d'acord? Electrònicament, amb mecanismes electrònics, probablement es faran una part de la grada abatible a l'interior per quan a l'estiu haguem de fer concerts i altres esdeveniments molt xulos i grans aquí a l'interior, doncs puguin entrar per aquí tots els camions i tot el material necessari per muntar aquests esdeveniments. Ara fa poca estoneta ha marxat, anem a explicar-ho perquè l'estan desmuntant, ha marxat el camió de formigó. Hi havia abans una grua de formigó aquí que estava, si us hi fixeu encara, justament aquesta part de dalt de l'estructura, que ja la tenim amb tots els taulons ben col·locats per la part lateral, també tots els taulers per la part justament que colinda amb la carretera travessera de les Corts, aquesta part més exterior, i veiem aquests mangarots, sobretot aquest d'aquí, d'acord? Estaven utilitzant per formigonar el nus d'aquell pilar interior. Aquí tenim el pilar interior, doncs per poder anar formigonant aquesta part, aquests nusos de l'interior, veiem com una grua connectat a aquesta trompa anava llançant tot el contingut, tot el formigó dins del nus interior, nus o directament al pilar, no? Aquests petits pilars intermitjos que tenim, que tal com hem vist en altres llocs, primer formigonen aquest nus, que aquest nus, per exemple, no està formigonat encara, i probablement estaven formigonant tot el pilar fins a la part superior. Clar, totes aquestes zones s'han de donar canya amb el tema de formigonats de pilar perquè pràcticament estan preparats per formigonar la part superior.
Però bueno, primer abans d'anar cap aquí, anem cap a la zona del pàrquing, anem a enllestir-la perquè tampoc queda molt, simplement van col·locant més material, aquestes grades postisses, que ja veiem al córner de Gol Nord amb lateral, com ja en teníem unes quantes de col·locades, i òbviament també les hem col·locat aquí en el córner de Gol Sud amb lateral, d'acord? Aquests que tenen ja les encavallades tot ben aixecades, estan just a l'interior. Doncs bueno, aquí les tenim, també com anem foradant. És guai perquè ara ja es veu, per exemple, petits escalons aquests, els graons. Aquí falta, òbviament, per fer... Bueno, no sé ben bé quin edifici o què han de col·locar aquí. Si ho sabeu, sisplau, deixeu-me als comentaris que m'estic posant al dia, m'estic posant al dia. Avui, el divendres a la tarda, dedicaré a llegir-me tots els comentaris, a respondre-us tots els que m'heu deixat comentaris, d'acord? Si no, us dono un m'agrada i un like i això vol dir que me l'he llegit. I si no, als comentaris de merda poso un no m'agrada i també vol dir que me l'he llegit. Així que es nota, es sap si me l'he llegit o no. Llavors, veiem com tota la zona del pàrquing, tota la zona lateral, ja han fixat tota aquesta part de l'estructura. Veiem com han fixat pràcticament fins a aquesta porta. La porta que teníem, la primera de les portes, ja només queda la porta central, si us fixeu. La primera porta que hi havia accés, ja no hi ha accés. Veiem el mur que justament encaixa, d'acord? Amb aquesta part de, aquesta superfície. Suposo que després, ja veurem com llencen i com van fent tota la ferralla i com va creixent tota aquesta part de l'estructura. Mirem la part del pàrquing, com dia rere dia, ara fa uns 2 o 3 dies, li estan donant un altre cop. Estan dedicant bastant temps a fotre-li feina a la part del Gol Nord. Veiem com per aquí encara queden algunes parts del mur per fer. Hem vist com hi anaven col·locant panells d'encofrat durant aquests dies. Com hi col·locaven els taulers, els tenen allà a l'espera i també, justament, a la cantonada, veiem com tenim aquesta grua, aquesta pala que sí que va fent aquesta retallada més tècnica, per dir-ho d'alguna manera, i després ve el brotxa gorda del cantó i comença a treure material com si no hi hagués demà. Estan rebaixant molt i molt ràpid tota aquesta zona de Gol Nord. De fet, encara els hi queda molta feina per fer, però sí que és veritat que estan rebaixant la zona també del mur i mur on encara no hi han col·locat els fixadors, d'acord, com li han col·locat a la part que queda més per la zona de Gol Sud. No sé si l'haurem de col·locar, perquè aquella part del mur potser ja estava feta. No ho sé ben bé. Però estem a l'espera, tot i així, encara que si han de col·locar els anclatges, ja estan foradant com massa avall. Però, com comentem, ho anirem veient, a veure la setmana que ve amb què ens depara, i a poc a poc, ara ens ha sortit el sol. A veure si aguanta fins demà. Al matí, perquè serà, si no, el tercer dia que sortirem a plena pluja a donar la volteta i a actualitzar com va les obres des de tots els cantons de l'estadi. Després, aquí tenim més cadeiretes esperant per entrar dins. Aquí tot aquest edifici, és que realment tindrà un bon tamany. No sé si potser seran també una manera d'entrar dintre de les localitats VIP, perquè, òbviament, tota la gent que accedeixi a les localitats VIP tindrà una altra porta d'entrada i justament aquesta quedaria al mig del lateral. Llavors ja veurem com va evolucionant l'estructura, quin merder de peces, de bigues, de pilars, de columnes, de totes les paraules referents al món de la construcció que us passin pel cap. Doncs aquí anem acumulant, d'acord, tot aquest material i amb altres grues anem col·locant les peces una a una, les que formen part dels escaires, les que formen part de l'estructura general necessària per suportar, al final de tot, tota la tercera graderia i la part de la coberta. Veiem també com pràcticament des de la part central ja de l'anella VIP, d'acord, aquesta part que ja tenim formigonada des de fa molt i molt de temps,
Veiem com a poc també han col·locat tots els panells de formigó preformats ja a la part aquesta intermitja, d'acord, que teníem entre les dues parts formigonades, i continuem veient que ja tenen col·locat per aquí la ferralla, aquests dos trams, d'acord, a punt de formigonar, i que creua pràcticament del centre del Gol Nord. Molta velocitat li hem donat a aquesta anella VIP, en detriment probablement d'anar col·locant més vigues. La veritat és que és bastant intel·ligent d'anar col·locant tots els panells de formigó preformat a la part inferior i després anar col·locant totes les vigues per la part superior. Probablement potser és perquè necessitaven, o sigui, tenen les vigues i les necessiten col·locar, perquè també si col·loques, per exemple, aquests panells, fins que no tinguis probablement, segur que fins que no tinguis tota aquesta zona amb la ferralla col·locada i amb el formigó ja preparat, ja sec, no hi pots posar les plataformes elevadores. Llavors, clar, què feien? Doncs formigonaven la part inferior, col·locaven la plataforma elevadora, o sigui, la plataforma elevadora em refereixo, per exemple, aquesta d'aquí, d'acord? Col·locaven aquestes plataformes elevadores en el pis 0,5 i des d'aquest pis 0,5 atacaven a col·locar totes les vigues, d'acord, que formaran part de la part baixa de la tercera graderia i de la segona anella VIP. Tal com tenim, per exemple, això és com ho han anat executant a tota la part de tribuna. Per exemple, mireu com ja tenen col·locades pràcticament totes les vigues per la part interior. Encara, òbviament, en queden algunes per anar col·locant, però els pilars pràcticament els tenim tots col·locats ja. Mira, allà en tenim una que encara no li han col·locat la viga costella, la que va de l'interior a l'exterior, aquestes bigotes que són ben grans. I també per la zona, ja acostant-nos-hi més al Gol Nord, veiem com anem fent el repàs, com tota la part de l'estructura està bastant bé. Mira, i justament ara trobem un dels casos que comentàvem. Probablement veiem com la plataforma elevadora, d'acord, prové d'aquella part, d'aquella zona mitjana, de l'interior de l'estructura, i des de l'interior de l'estructura van atacant a vigues que van sent proporcionades per aquesta, grua més petita, d'acord, per anar col·locant parts de l'estructura. També és veritat que la zona de Gol Nord es van ampliant la part dels panells de formigó preformat, però sí que és veritat que no la veig gaire més ampliada. S'ha anat ampliant, però realment diria que ja la setmana anterior estava tota aquesta zona ja col·locada. I també una de les coses que volia revisar és aquesta estructura metàl·lica provisional que han posat just a la part superior de la segona graderia. Sí que és veritat que no sé ben bé per què deu ser, no sé si és a mode de protecció, perquè qualsevol treballador que passi per allà dalt no es precipiti cap a l'interior de l'estructura, però a mesura, per exemple, que anem arribant a aquestes casetes, que ara començarem a repassar, és com que l'estructura es va fent més complicada, com que l'estructura es va fent més estructura, no? Es va fent més estructura, i també al tenir totes aquestes dues fileres de llocs, o sigui, de localitats, sense muntar, no sé si, per exemple, en tota aquesta zona d'aquí pretenen col·locar la il·luminació o no sé ben bé què pretenen col·locar, però sí que és veritat que alguna cosa, òbviament, estan muntant. De fet, per aquí, per la part del córner de Gol Sud amb tribuna, podem veure un pèl millor, d'acord? Mireu l'estructurot, per exemple, que tenen aquí. Mira, aprofitem per veure tots aquells caps d'obra o... Algú deu ser, perquè tots van molt nets, tots van amb el casc blanc i tots van molt junts. Això sembla olorar que no estan treballant gaire... físicament, direm. Direm que no estan desenvolupant una feina molt física dins de l'obra.
I d'acord, cada cop veiem menys casetes, aquestes ja pràcticament les tenim desaparegudes, aquí probablement ja fa com, no sé, 2 o 3 mesos que hi deu viure algú, li hauran llogat una caseta de 20 metres quadrats per, no sé, potser 4.000 euros al mes, preus de Barcelona més o menys, per allà aniran. Anem a fer una repassada d'aquesta estructura, aquesta sí que és una estructura ben parida, que han muntat per la part de tribuna, i per aquí, en aquesta cantonada, encara veiem que hi ha part per créixer, d'acord? En aquesta estructura ben parida estan muntant tots aquests mòduls que estaven emmagatzemats per aquí al voltant. Veiem com han anat col·locant tots els vidres i com, bueno, pràcticament tenen enllestit tot això per fer les retransmissions. Aquí a avall, suposo que encara queden per col·locar localitats i la part de tribuna, justament de les personalitats, encara la tenim bastant darrerida. Té aquest color marronós de ciment pelat, de ciment rehabilitat, i encara no té aquest gris polit de quan li fan el tractament impermeable. Bueno, encara veiem que aquesta zona de tribuna està en aquest estat. Sí que és veritat que tota la zona de la gespa i tal va avançant, que és una barbaritat, però bueno, per molt que hi fotis gespa, hi podrien plantar... Ara està marxant l'època de calçots, però si no... I perquè no poden créixer molt cap avall, és veritat. No, calçots és una mala idea. Llavors, bueno, veiem per aquí... Fem una repassadeta, d'acord? Passem simplement perquè veieu com està la zona de la segona graderia, però per aquesta part pràcticament no hi ha canvis. Hi ha les mateixes localitats, sí que per les zones interiors, després repassarem quan anem a donar la volta les càmeres del club per veure sí que les zones interiors tenen més localitats, han anat col·locant cada cop més. Veiem que, per exemple, baixen quasi fins la zona de gespa, encara que la cantonadeta aquesta, l'última cantonada, bueno, veiem com on no hi ha localitats és zones on justament, com comentàvem, el formigó encara tenen pelat, d'acord? Zones rehabilitades que no hi han col·locat el tractament impermeable i per conseqüència no podem encara muntar els seients. Però mireu, per la zona de tribuna de la primera graderia sí que està bastant ple. La zona que no veieu plena és justament la zona que delimita a on comencen les localitats VIP que estan a prop de les banquetes, que òbviament no les muntaran fins una setmana abans de començar a jugar. És a dir, al desembre. Però bueno, encara queda. Després fem una repassadeta més. Mireu quin sol ens està molestant ara per anar a veure... Bueno, encara es pot veure cosetes. Hi ha tot el material que han anat acumulant per aquesta zona, setmana rere setmana. Hi ha... Bueno, no és el mateix material, però material que s'enduen, material que el col·loquen. Òbviament tenen també molt material a la part del mini estadi, d'acord? Tenen molt i molt acumulat allà i quan el van traient d'aquí el van col·locar allà. És com un pulmó de material per tenir-lo, bueno, per sempre anar subministrant i no quedar-nos sense res a fer al mig de la feina de reconstrucció. Després, aquí han col·locat aquestes xarxes vermelles, d'acord, per realitzar, bueno, els tractaments necessaris a la zona interior, a la part on tenim els ascensors i les escales d'emergència. I justament m'heu comentat que, òbviament, aquí han d'anar, suposo, parets de formigó, d'acord? Encara que hi passin aquest tractament de color blanc, que sempre ho hem vist, encara ho tenim allà, a la zona aquesta del lateral, doncs tot això haurà d'anar cobert de parets de formigó. I veiem l'interior, com, bueno, les escales no observem gaires canvis, perquè, òbviament, doncs, bueno, ja estan enllestides, no hem de fer-los gaire cosa més. I sí que és veritat que sí que van avançar en aquesta zona on estan construint el pis intermig. Ja també podem veure quantitat de ferralla que veieu com puja altre cop cap amunt. Hi haurà per aquí probablement una part plana per poder continuar a moure'ns
perquè ens permeti moure'ns per l'estructura. I, ostres, quina llàstima que això no ho podem veure des del carrer. Ara ja intentarem demà, ja intentarem més tard, el vídeo, d'acord? Quan passem per aquesta part, amb la càmera 360, aixecar-la al màxim possible per intentar agafar imatges, no? Com a mínim d'aquesta zona de Gol Sud, de com estan resolent tota aquesta part amb l'estructura de les escales. Doncs ara sí, Camp Nouers, crec que no ens deixem res. Ja toca baixar dels núvols, anar a tocar de peus a terra i vinga, va, som-hi, anem cap al carrer. I ja estem per aquí al carrer. Avui, molt bon dia, matí de dissabte, són les 10:40 més o menys, i anem a veure perquè avui al lateral no tenim cap camió, o sigui que avui podrem treure bones imatges del lateral. I aquí estem, avui comencem per la cantonadeta. Com dèiem, podem tenir molt bones imatges perquè no tenim cap grua ni cap càrrega i descàrrega cap a l'interior de les obres. Llavors sí que podem veure, per exemple, justament aquest tram, no? Aquest tram que estan reduint de terreny per tota la part de la dreta i també veiem el petit forat encara que separa tota l'estructura de la part del pàrquing, tant de la menys 1 com de la menys 2, i tota la zona que encara hem de treure. Després acabarem el vídeo, segurament, fent amb la 360 un travelling des de la part del lateral. Avui hi ha més llum, a veure si avui aconseguim un pèl més de nitidesa que l'altre dia, però bueno, tots els comentaris en general van ser positius, així que tornarem a fer la repassadeta. I llavors, com comentàvem, des d'aquesta zona d'aquí, veiem com va avançant tota la part de la superfície, encara que la part de la superfície ja no hi ha gaire cosa més a rascar. Simplement hi van dipositant cada cop més material, però ara arribarem, ens anem acostant a poc, a la part on volíem arribar, no? A la part, aquest tros de travessera que encara està pendent per solucionar, i aquí ens el comencem a trobar. Aquesta zona encara la tenim bastant formigonada, però sí que ja veiem per la part inferior com col·loquem ferralla i com ja queda menys perquè tota aquesta zona del pàrquing estigui finalitzada i es junti amb la part de travessera de les Corts, que al final, quan haguem d'accedir cap a l'interior de l'estadi, haurem de passar per tota aquesta part. Com és l'última, sempre d'encaixar, és lo típic, no? Que vas col·locant el broc gros per tot arreu i els últims trams sempre els hi has de dedicar un pèl més de mimo, no? Per anar encaixant-los i que quedi tot perfecte, no ens la podem jugar a que quedi res a mitges. I aquí els tenim, mireu, tots els panells d'encofrat, com estan col·locant les últimes ferralles de la part que queda a nivell de carrer. Tots aquests fustots, aquests taulons sí que ja fa temps que estan col·locats, els d'aquests forats. Però mireu la quantitat de gent que tenim, quantitat de treballadors també, nostres col·legues topògrafs revisant totes les mesures, absolutament tots els punts d'aquest últim tram. I bueno, el bo d'haver baixat avui dissabte i des d'aquesta part del carrer teníem un camió, tot això estava barrat al pas i sempre, quan els treballadors ens diuen que no hi podem passar perquè estan realitzant transport de mercaderies o qualsevol altra operació, és sempre millor fer-los cas, encara et caurà alguna cosa al cap, et deixarà ben ninot. En muñeco. Doncs mira, aquí els tenim, com dèiem, repassant l'últim tram, no? Anem parant perquè com aquesta part aquí és de la més complicada que queda per fer. I aquest accés on tenim aquests pilars que els haurem de coronar d'alguna manera. Mirem cap amunt i tampoc canvia gaire, d'acord? Tenim pocs escaires que han anat col·locant, però sobretot ara també hi passarem pel cantó. Tenim allà una bomba de formigó que està atacant, d'acord? Veiem com tot el bec va cap a aquesta part d'aquí i diria que està en aquesta zona de la primera graderia, està entrant per la part de darrere, no ho podem veure, però està atacant el pilar de la zona interior
seria aquest pilar per la part de dalt, on tenim aquest nus d'aquí. Però bueno, a poc anem avançant. Ara passem les dues portes. Ara que primer ens parem amb aquesta, a veure què hi podem treure també. Hòstia, avui fa molta llum, eh? Aquí sí que no veig res. Espero que vosaltres pugueu treure les vostres conclusions. M'estic quedant moreno de tant reflex. I continuem. Bé, ja hem passat les portetes, ara sí que podem tornar-li a donar un cop d'ull. Aquesta zona interior, on hi aniran botigues, on col·laborarà a fer espais pels barris també, perquè els veïns, justament el que comentàvem a l'anterior vídeo, els que no ens agradi el futbol o els que no els agradi els dies de partit com a mínim durant tots els altres dies de l'any puguin gaudir de tenir alguns serveis més a prop i de fer, això, de fer barri, de que hi hagi moviment i de convertir l'estadi en un centre neuràlgic, ja no només amb el que es refereix al futbol, sinó també a tota la part social i associativa del barri. Esperem que el Barça i la Junta sempre vagin també en aquesta direcció, en aportar el màxim de valor possible a la ciutat, que la frase més que un club continuï significant tant per la Junta i pel Barça com pel que significa per tota la història del Barça i per tots els culers que ens sentim aquesta frase nostra i ens dol quan veiem algunes actituds que no van a la mateixa direcció que els valors que representa aquesta frase. Bé, ja estem arribant a aquesta cantonada que ja trenca i ja veiem la zona de les escales, però ens accedirà a la part superior i la part lateral d'aquestes botigues. Però bueno, a poc. Ara sí, anem tirant cap a la part de tribuna. Bé, i arribem a aquesta part, una part ja que hi hem creuat, que tenim aquests accessos, aquell lloc on fa unes setmanes vam veure que hi ha aquell fragment tan còmic d'un treballador que intentava tirar un xurro de proteccions per sobre d'una valla i li tornava a caure al seu cantó. Doncs ja mireu com van treballant també tota aquesta part, com van ampliant l'estructura superior, també en aquella, diria que en el centre de la càmera, per la part esquerra, on tenim tots aquests panells, estan fent un altre, potser, dels accessos a aquesta part superior, d'acord, de l'estadi. Sí que veiem com el terra l'han anivellat bastant a la zona de carrer, totalment a la zona de carrer. Aquesta porta on estem ara mateix és una entrada de camions, i com a poc també van creixent aquestes estructures, aquestes bastides cap a la zona de maternitat, que suposem que encara hauran de fer alguna coseta més. Encara queda feina, com us dic, encara queda feina per tots els cantons. Serà complicat tornar aviat. Bé, doncs anem tirant cap a tribuna. També volia donar-vos les gràcies, com sempre, a part de tot el suport que em doneu i tots els comentaris i totes les informacions. Moltes gràcies, de veritat. També moltes gràcies pel suport al vídeo que vaig fer amb els interiors, amb els renders, que jo crec que va quedar molt xulo, que era una informació bastant de nivell, que com a mínim que no l'havia portat encara ningú. I moltes gràcies pel suport, sí que és veritat que jo em vaig flipar moltíssim. Sé que molts cops costa molt donar-li aquest botó de like, sembla com si ens cobressin, però quasi vaig arribar als 3.000 likes en aquell vídeo, així que realment estic molt content, no? Són vídeos en català i són fites molt inaudites arribar a aquest volum de likes, si és que no és una cançó o és que no és una altra temàtica. Però bé, això, simplement, moltíssimes gràcies, anem tirant cap a la zona de tribuna, ens queda menys, i a veure si avui podem entrar, suposo que sí, dissabte a les 10:30 del matí, esperem que estigui obert. A aquest punt quasi mai fem vídeo, d'acord, perquè sempre ens esperàvem arribar un pèl més a prop, però ara ja que veiem que estan creixent tota aquesta part, aquests diamants d'accés, d'acord, diria que la botiga queda més a l'esquerra, però que a poc ja van creixent. Clar, ara quan ens hi acostem, aquella cantonada, sempre és aquesta cantoneta d'aquí estan fent els vídeos, probablement cada cop veiem menys, ja que l'estructura
just que tenim a davant, cada cop creix més. Bueno, a poc va evolucionant, hem de canviar els punts de gravació i veiem com estan realitzant totes les tasques amb els panells d'encofrat, amb tots els pilars col·locats en tota aquesta zona d'aquí. I bueno, sembla que han de fer el sostre, que també serà xulo de veure. Però bueno, ja tenen tota aquesta estructura muntada. Probablement sigui per això, per anar col·locant els panells, per col·locar el sostre, estan muntant tota aquesta estructura i per primera vegada veurem l'estructura pràcticament des de l'interior. Sempre ho hem vist des de dalt de tot, com anaven col·locant tots els puntals i totes les bastides per la zona inferior, i ara veurem de forma lateral com van construint tot el sostre d'un d'aquests diamants. Diria que no arriba a ser... No sé si és l'entrada de la botiga, no sé, igual està molt a la dreta, però si no és part de la botiga, doncs serà un d'aquests diamants d'accés a les zones del pàrquing. Va, anem a acostar-nos-hi. Grues, que xulites, Mireu aquestes grues automàtiques, que xulites, com et pugen directament a la part superior amb un ascensor, no com els pobres de les grues torre, que han de fotre's totes aquestes escales, com pujar 16 o 18 pisos per unes escales de merda. Oh, mira aquell, ja el tenim a dalt. Que viuen alguns, tu. Aquí estem just on us comentàvem, no estem just a la cantonada, però perquè us feu la idea ja de tota l'estructura que va creixent, que ja no ens deixa veure tota la part de l'anella que forma la part de la tercera graderia, però sí que podrem anar revisant de prop com creix, i com col·loquen tots els murs, fent créixer aquesta part de l'estadi, que no és el centre neuràlgic del futbol, però sí que són altres sectors que, òbviament, formaran part de l'Espai Barça i que també els han de tenir llestos el més aviat possible. I això, per la part superior també veiem com l'estructura està molt pelada per aquesta zona. Realment vens aquí a la part de tribuna, del córner de gol, surt amb tribuna i està peladíssim, amb diferència a altres sectors. Es veu que la gent que porta aquests sectors s'ha agafat unes vacances més llargues, però ja hauran d'apretar, ja. La feina que no facin ara, tard o d'hora, s'haurà de fer. Som-hi a l'interior, a veure què veiem. I som-hi als interiors, mireu les escales justament que estàvem comentant ara per la part exterior. Aquí les tenim com accedeixen a la part superior d'aquesta forma, girant la càmera. Però mira, aquí, a aquesta part superior, a la planta 0, com accedeixen, com van acumulant el material al cantó de les escales, ja anem veient tots els punts d'accés i justament, ara aquí també veiem tota la zona de la gespa. Sí que és veritat que van col·locant més terra per aquella, o sigui, tota aquesta part del terreny, estan col·locant una altra cosa, però mireu com ja queda menys perquè tinguin enllestit i comencin a plantar la gespa. Tota aquesta zona del terreny, volem veure com acaben. Mireu la part de la grada d'animació, en principi al gol sud, com encara no han col·locat cap seient, però sí que està separat completament de la part de la primera graderia, la part de les banquetes i de tribuna, com encara queden tasques per fer, no està del tot resolt, i totes les cabines de retransmissió que tenen col·locades a la part superior. Es torna a passar a la zona aquesta de les escales, on tenim més material, i just també com avançant l'estructura per la part de la dreta, de la part de travessera de les Corts. Però va, anem. Som-hi cap a l'interior i aquí ho veiem aquestes columnes, aquestes, diria, pilars que tenim per la part de gol nord amb tribuna. Mireu quants panells de formigó preformat que tenen acumulada en aquesta zona, és espectacular. O sigui, s'hi poden muntar aquí també un bon paintball. I aneu veient també tota la part aquesta de l'estructura, d'acord? Com, va creixent en densitat i a la zona inferior, aquí a la part inferior de la imatge, veieu justament aquest accés, d'acord, per cadires de rodes, per, accés que els fem per un desnivell i no hem de baixar per les escales. Encara queda per col·locar tots els preformats a la part superior, però ja veiem com va creixent tota aquesta zona, com tenim tota l'aigua encara que ens reflexa cap a la part superior i com ja anem veient com es va acabant aquesta zona també, aquesta entrada per la part de tribuna, que ja li poden donar canya si volem començar a jugar en principi aquest any, a principis de setembre. Jo me la vaig jugar, ja vaig dir gener, però esperem que sigui més aviat, encara que les esperances no van tirant les obres endavant.
I des de l'altre punt, des de la part dreta del mirador de tribuna, podem anar veient justament el que comentàvem en el vídeo del balcó, no? Tenim una plataforma elevadora col·locada sobre la part que tenen formigonada i no tenen feta la part de la primera anella VIP, tenen feta la 0,5 per poder col·locar les bigues de l'estructura de la part superior. Bueno, cada sector va avançat a la seva manera. Aquí estan fent un accés, d'acord? Un accés cap a la 0,5. Veiem com els treballadors es van passant les barres de les bastides després per anar-les muntant a la part superior, bueno, i anar justament on hi ha aquella xarxa blava és per on faran l'accés, probablement, a aquesta part 0,5, tot aquest tram, que ja el tenim formigonat i ja quedarà un tram d'accés també per quan hagin de començar a treballar en els trams de la dreta. I doncs comentar també aquesta zona del diamant, no? Aquesta zona que sí que sembla que serà una diamant d'entrada a la botiga, tota la part que tenim pintada de gris a la part inferior de la imatge sí que ja és el sostre de la botiga i per aquesta part sembla que tindrem una de les entrades, com venen les bastides des de l'interior, és espectacular, la construcció, no? El complex que és el muntatge d'aquestes estructures. Però bé, va, anem cap a la muntanyeta dels Pixats, a veure què ens depara a l'exterior. I arribant a la muntanyeta dels Pixats hem sortit, mireu que maco, mireu com la muntanyeta dels Pixats també sap que la primavera ja està aquí, Quines flors més maques surten per aquests cantons. És que aquesta muntanyeta un dia vens ja està ple de vegetació, l'altra està pelada, però bueno, a poc, la primavera ja està aquí. I ja està aquí també el murot aquest que ens estan fotent, aquesta construcció, aquesta part del diamant. Mireu la paret ja, que és que, vamos, tu li estrelles un avió aquí, això no li passa res. És espectacular, la de material que tenim col·locat. Després veus les pel·lis que xoca un cotxe contra una paret i es trenca tot i dius, mira, vine aquí i ens ho expliques. De fet, és que aquesta part, aquesta columna, sembla un refotudíssim búnquer. Però bé, aquesta zona d'aquí, bueno, com ja comentàvem, no podem veure gaire cosa. Sí que veiem que just en aquesta part, no ens hi podem acostar perquè la carretera, però està una mica més pelat, baixa una mica més avall. Però ja veieu com continuen traient panells d'encofrat, com va creixent aquesta zona. Sí que és veritat que, des del meu punt de vista, té cert interès a veure com avança, però bueno, ja des de l'interior es veuen algunes cosetes, des d'aquí fora amb les columnes, no? Els pilars, són pilars, sí, que tenen encara no molt resolts, i la veritat és que ja va fent tot això molt bon aspecte, com a mínim per la part inferior. Ja a poc es va veient cada cop més acabat, cada cop més net, sobretot a la part de la construcció. Òbviament les parts superiors ja estan formigonades, aquí veiem que encara queda per fer aquest nus, i les parts laterals, ho veieu, just on s'acaba el formigó i comença la ferralla. Bueno, és un dels nusos que encara han d'acabar de formigonar. El que sí que veiem també és que tenen col·locat els taulons per llançar el formigó a la part de la primera anella VIP. Diria que aquesta d'aquí, no sé si ja... No, diria que aquesta encara no està formigonada. No ho sé, no recordo. No ho sé, no recordo. Ara mateix no recordo. Aquella d'allà sí, però aquesta d'aquí... Jo diria que també, Jo diria que em sona que també. Però bueno, si no ja ho podem veure des de dalt. Està formigonada des de fa poc perquè tenim totes les fustes atacant a la part inferior de les bigues per clavar els taulons, i que no coli. Doncs bé, ja veiem com va avançant també tota la zona de Gol Nord. Des d'aquí vam veient com van col·locant cada cop més escaires. Tota la zona on romandrà la tercera graderia, veiem que cada cop té més densitat metàl·lica. I temps al temps, això ja anirem veient com va avançant. Sí que tenim un d'aquests pilars d'execució una mica més rareta. Veiem que ja l'estan col·locant. És el que vam dir, ajustarien pocs panells d'encofrat per fer aquesta tipologia de pilars, perquè tenen una biga just a la part superior. I bueno, deuen estar ara mateix els panells d'encofrat de la part superior, deuen estar en alguna de les bigues. A veure si ho trobem, a veure si vosaltres l'heu trobat, sabeu en quina part de l'estadi està, però no crec que n'hagin adaptat gaires, perquè eren, no sé, dels 120 pilars que n'hi ha. Deuen ser, doncs, uns 8 o 9. I veiem com
encara està pendent de fer aquest pilar. Ara avançarem una mica més cap a la zona de les trinxeres i allà veurem si tenim més pilars d'aquests que encara quedaven per donar-los una volta. I també comentar-vos que per fi el Barça ha pujat un altre vídeo dels interiors. La veritat és que ens agradaria que ens ensenyessin més deteniment com van les obres, com van totes les construccions. Digueu el que opineu del vídeo que ha penjat el Barça, però jo crec que seria més... ens aportaria més valor, realment, veure més l'estadi i, bueno, veure més... que realment es pari més en certs detalls i que ens puguin donar més informació. Però, per començar, la veritat és que molt agraït que el Barça torni a fer aquest tipus de vídeos i ens tingui tots informats de com van els interiors i que no hi ha res a amagar. Que es treguin totes aquestes pors, que no tornarem fins d'aquí molt temps, i ja està. Cap problema. I aquí estem, a la part de les trinxeres, a donar un cop d'ull a tota aquesta part, que ja està, ja pràcticament sembla que això hagi sigut asfalt tota la vida. Veiem aquí totes les grues, tots els equips de treball interior, i mireu com va creixent l'estructura. Tota aquesta part ja la tenim coberta amb els panells d'encofrat. També és veritat, amb els panells d'encofrat, amb els panells de formigó preformat, i just també tenim, diria que això no hi era la setmana anterior, tota aquesta part on la tenim coberta i veiem com ja han pintat, ara sí, tots els ferrots que rodejaran les escales d'emergència i els ascensors. Justament aquí també al cantó estan col·locant una d'aquestes... Justament acabem de veure com muntaven una d'aquestes bastides, d'acord? Per l'altra... Justament ho estàvem veient, crec, des de tribuna. Des de tribuna hem vist com estàvem muntant una d'aquestes bastides d'accés a la zona 0,5 i també com ja ha crescut tota la part, tot aquest nivell 0 que cau al mateix nivell que el terra central de la nova anella. I per aquí encara veiem com sí que han d'anar resolent encara alguns punts on tenim panells d'encofrat, on estan construint encara més part d'estructura. Però a poc, aquesta zona sempre ha sigut una de les més endarrerides. També diria que la complexitat que tenia era un pèl més alta, perquè just és un dels punts d'accessos tant de cotxes com de gent. Tots els aficionats que vinguin a veure els partits. I llavors, bueno, és el que correspon agafar-ho amb un pèl més de mimo i fer-ho correctament. També tenim, per exemple, com van col·locant aquests arcs d'accés, on tindrem les portes d'accés, aquests arcs de color grana fosc, d'acord? La T aquesta d'aquí al mig. Veiem com a poc van creixent com a bolets en tot el recorregut perimetral de l'entrada, d'acord, dels accessos a l'estadi. Llavors aquí ho veiem com va avançant. Sí que és veritat que també potser comencen a col·locar-hi panells de formigó reformat a la part superior d'aquesta estructura. Veiem com han col·locat tots els pals per col·locar la xarxa. Falta que col·loquin les xarxes inferiors i a poca cosa més ja començaran a col·locar panells. I diria que encara no n'hi han col·locat a cap part del segon nivell, no? Del segon nivell, que això quedaria per sobre de la segona anella VIP. Seria el mirador que tindríem a la part inferior de la tercera graderia, i després, a aquesta alçada, a l'alçada superior, hi hauria doncs, el mirador superior, que quedaria a la part superior de la tercera graderia. A poc a poc va creixent això, ja ho veiem dia a dia, dia a dia a l'Insta, però setmana rere setmana anem veient com van avançant tots els vídeos i com pràcticament ja queda molta feina per fer, però alguns punts els tenim més enllestits. I també menció especial a aquest pilar que comentàvem que hi haurien algun més que no estaria formigonat. Doncs aquí teniu el col·lega aquest, que no el tenim formigonat, i ja han realitzat el tractament aquest a les columnes, als pilars i a les bigues, així que... Bueno, li quedarà poquet. Som-hi, continuem. Pel lateral, avui els fans de la 360 sap greu. Avui, realment, gravar amb la 360 també és feina afegida. Realment m'agrada molt, però avui per qüestions de temps
és impossible, he d'assistir a un dinar i clar, després està la feina d'editar-lo, d'ajuntar-lo, de pujar-lo i de penjar-lo. És molta feina. El problema no és que sigui molta feina, el problema és que els temps són molt llargs perquè quan has de fer un vídeo amb la 360, has d'editar-lo a 4K, si és un vídeo de 10 minuts ja et triga 20 minuts en fer-te el render, és una liada. Després encarregar-lo al programa d'edició, després el programa d'edició renderitzar-lo per poder-lo pujar tota la vegada i com prefereixo pujar el contingut que tinc, el que he gravat, en 4K perquè quedi penjat amb la millor qualitat possible, prefereixo gravar-ho tot amb el mòbil, no haver de passar els trams de la 360 i haver d'estar a l'hora que estaria renderitzant tot el vídeo del lateral i de la part de Goldsud. Així que, bueno, sap greu. Sé que havia dit que gravaríem la 360, però el cap de setmana que ve, segur que ja la traiem altre cop a passejar, perquè la veritat és que és molt i molt xula. Però avui tocarà amb càmera normal, que, a veure, tampoc està tan malament, tampoc és que he patit molt. Jo me l'he comprat perquè volia fer-me un regal d'aniversari i així, doncs, també me'l feia pensant en el canal. Som-hi, anem a fer els vídeos des d'aquesta part lateral i anirem acabant. I aquí estem, tal qual, a la zona del córner de Gold Nord, amb lateral. Mireu el desnivell, la mossegada de terreny que tenim, com es va acostant ja tota aquesta zona, com han anat cobrint tot aquest mur. Si us recordeu, aquest mur de separació, que és bàsicament el mateix que tenim a la part de la carretera de travessera, de maternitat, justament on estem ara, en el carrer on estem ara, és el mur de contenció que hi ha per poder fer exactament el mateix que han fet, d'acord? Anar fotent tota l'estructura del pàrquing i que no caigui tot el terreny endins. I mireu la mossegada ja que està fotent la grua, les pales excavadores, com ja directament estan donant-se canya per anar traient tot el material i poder anar fent ja la planta -2 per aquests voltants. No sé si em podré acostar una mica més sense deixar-me la crisma per aquí. Ara, a veure si ho veieu millor també, ja que avui no utilitzarem la 360, però mireu, justament és aquesta zona, no? Aquesta part inferior on li han donat més canyeta. Fa 2 setmanes li van fer al Goldsud i es veu que han anat pelant tot el mur que tenim per aquí, per la part de Gold Nord. Vinga, continuem. I vinga, som-hi, ja arribem a aquesta cantonadeta amb el mòbil de sempre. Feu unes imatges més d'aquesta zona on veiem com li han donat canya a la part on han anat traient tota la terra del cantó del mur. Mirem també com han anat col·locant totes aquestes xarxes a l'estructura, com han anat fent les escales internes per l'interior. Cosetes que podem anar fixant-nos-hi en detall. També la mossegada del terreny, que a poc hauran d'anar acabant, no? Per anar-se'n acostant cap a la zona de maternitat. Llavors, sí que és veritat que tenim totes aquestes grues, tot el material que van dipositant per la part d'aquesta, del córner de Gold Nord, i ara ja començarem a avançar. Espera, que estaven passant unes quantes persones per aquí, les he deixat passar abans. I ara podem començar a caminar. Ja veiem com hi ha grues que les col·loquen sobre l'estructura. D'aquí poc ja veurem com cada cop està més ple també de grua i menys material, quan hagin de començar a treure tot el material d'aquest caminet i tota la feina que estan fent també per la part del mur. Llavors, caminant per aquí, anem veient totes les novetats. Jo també volia aprofitar-vos per donar-vos les gràcies a tothom que va pensar en mi, que em va felicitar pel meu aniversari, que va ser el 8 de març. Encara no havia comentat res, però, ostres, aquell vídeo va tenir molts comentaris de felicitats i tal. La veritat és que m'omple de joia poder també veure com em deixeu comentaris d'ànim, com em feliciteu l'aniversari. Realment, a part de poder estar documentant tot això en català, t'anima a continuar i a dedicar-hi més temps i de millor qualitat i poder anar fent el millor contingut possible per tots vosaltres. Perquè a part de que us agradi sentir com vaig narrant o com vaig comentant tots els avenços de les obres, doncs a part que acompanyin les millors imatges possibles i el millor contingut. Vinga, saltem la porta. Aquí tenim els observers dels coloms que ja estan veient a quines bigues del Camp Nou
s'aniran a seure per cagar-nos al cap un cop anem a veure els partits, no? Tenim aquí, tenim els tres, les tres palomes, aquí comentant la jugada, observant, a veure quin és el millor lloc per anar a fer la cagarada a un dels bons partits. Esperem que sempre sigui a la part on estiguin els aficionats rivals. Ja els hi posarem menjar a la zona de la coberta per focalitzar-los tots al mateix lloc i que caiguin. Home, és una bona estratègia, Si fots pica-pica en aquella zona i així, com a mínim, els culers ens assegurem que no ens foten una bona cagarada al cap. Va, acostem-nos-hi, fem-nos fora. Vale, han marxat. Ja han marxat i no sé si ha quedat molt alta la càmera, no, ha quedat prou bé. Doncs va, comencem també a fer l'última passejadeta. Anem a repassar les últimes imatges que tenim per tota aquesta zona. La veritat és que va avançant bastant. És un plaer ja poder veure, com a mínim, tota la zona que cobreix les places del pàrquing acabades. I també ens en podem anar adonant de la feinada que queda estructuralment. O sigui, penseu que quants mesos fa que estan col·locats els pilars inferiors, quanta cosa els han hagut de col·locar a sobre per acabar-los formigonant i col·locant-li la ferralla. O sigui, queda realment bastanta feina a molts punts estructurals de l'estadi, per no parlar, òbviament, dels interiors. O sigui, tot el que estem veient interiorment està molt més pelat. Al final, anar col·locant ferralla i panells de formigó, de panells d'encofrat, no diré que sigui fàcil, però és diferent que donar acabats interiors, que els veuràs més de prop, que hi has de fer instal·lacions d'aigua i tot tipus d'execucions. Doncs bé, arribem a la porteta aquesta, la porta aquesta que ja no la tenim habilitada per entrar camions, perquè si no es fotrien una bona torta. I anem ja acabant el vídeo. Bueno, Camp Nouers, fins aquí el vídeo. Molts avenços aquesta setmana, la veritat és que és espectacular. Setmana rere setmana, ara sí que notes que es van posant les piles, com va evolucionant tota l'obra, tots els punts de l'obra importants. M'ha canviat el semàfor ara, me cago en la punyeta. Doncs això, tots els punts de l'obra que veiem que van avançant setmana rere setmana, la veritat és que són espectaculars. Com sempre, moltes gràcies, d'acord, per arribar fins aquí, fins al final. Disculpeu-me, avui no hem utilitzat la càmera 360, però la utilitzarem... Crec que abans he dit 3D, m'he equivocat. La utilitzarem, intentarem utilitzar-la, si no vaig molt pelat de temps la setmana que ve, però que segur que la tornarem a treure a passejar i quan tinguem algun punt de l'estadi, si creieu que en algun punt és important dir ostres, doncs mira, aquí, amb la càmera 360 podríem veure aquestes imatges, penseu que al final té prou bona qualitat, es pot fer alguna de zoom i alguna d'informació en podem treure. O sigui que res, Camp Nouers, moltes gràcies, ja heu arribat fins aquí, ja sou Camp Nouers, fins la setmana vinent!